Donem inici a este acte de presentació i de protocolització i firma del conveni entre la Universitat Jaume I i l'Ajuntament de Vila-real per a crear en Vila-real la subseu de la Plana de la Universitat Jaume I. És un motiu de satisfacció. I ho és també perquè, a diferència, a lo millor, de com actuen altres institucions, nosaltres, quan generem un nou espai, en aquest cas una nova seu, ho fem ja amb contingut. És a dir, existeix ja i ve fent-se ja tot un conjunt i un seguit d'activitats i, per tant, aquesta seu us puc assegurar que naix plena. I aquesta és la línia que vol continuar Vila-real, no? Que vol treballar Vila-real, i en aquest espíritu és en el que fa 2 anys que ens vam assentar, 2 anys i pico, i vam demanar aquesta subseu. Sé que el rector sempre va ser partidari des del primer dia, li agradava la idea, evidentment, no? Però també és veritat que vam comentar la necessitat de crear un projecte sòlid. Bé, jo crec que a ningú se li escapa que Vila-real és la segona ciutat més en importància en les comarques de Castelló. Jo crec que una ciutat amb un dinamisme que sempre ho ha manifestat, no ara, sinó fins i tot abans. No? Històricament jo crec que ha sigut una població molt dinàmica i molt inquieta. Aleshores, per a la Universitat Jaume I, que són joves, pues tindré una seu així, aquesta és la setena, dintre del nostre programa de campus obert, d'intentar que la universitat arribi als ciutadans, doncs, òbviament és una satisfacció, un motiu de molta satisfacció. I ho és doblement, una per la importància que té la ciutat, una altra per les possibilitats que d'alguna manera crec que i sinergies que se poden generar, perquè Vila-real, doncs, és una ciutat que en l'àmbit de la salut teniu un hospital, jo crec que a ningú se li escapa la seva qualitat. A més, teniu una activitat empresarial, en aquest cas vinculada sobretot al món de la ceràmica, que, bueno, que és referència. I bueno, hi ha un altre aspecte que crec que, per la, que ressalta la ciutat de Vila-real, que és l'aspecte esportiu. Aleshores, crec que són 3 àmbits en els que la universitat, el seu coneixement, la generació de coneixement, la transmissió del coneixement i la formació, doncs és molt, molt important. No? I des d'aquest punt de vista, doncs que la universitat pugui o s'oferisca a través d'una seu i pugui contactar amb la societat de Vila-real, en fi, amb la gent de la comarca de la Plana Baixa, doncs, amb la Universitat Jaume I, doncs, jo crec que se pot donar unes iniciatives i se poden donar uns fruits que jo crec que en aquests moments és el que demanda la societat i bueno, agraïs a l'Ajuntament. Jo crec que aquest oferiment que ha fet en quant als espais, jo crec que la il·lusió particularment de la Corporació Municipal i del seu alcalde del front doncs que han tingut per potenciar aquesta seu, ho va fer ja fa un any amb el tema de la Càtedra d'Innovació Ceràmica a Ciutat de Vila-real, i per tant crec que és molt alentador. I bueno, si altres diuen que a lo millor ja estem i sí d'un període de crisi, per mi això és una demostració de la voluntat d'un poble i de la voluntat d'una universitat per fer una societat diferent i per suposar, per lluitar, per sortir d'aquest forat en el que estem o ens han clavat. Que no és el mateix que te visiten que visquen en tu. Avui hem obert el pis per a compartir en la Universitat Jaume I la nostra vida, no? I que la Universitat Jaume I siga un inclino més de la ciutat de Vila-real, però algo molt important, no? No només de la ciutat de Vila-real, sinó Vila-real és una ciutat acollidora que presta serveis a nivell comarcal i per això no li hem dit seu de Vila-real, li hem dit seu de la Plana, perquè volem que els veïns, els nostres veïns d'aquesta comarca tan important que genera tant de dinamisme a la província, tanta economia i que genera tantes oportunitats, es veja també reflejada, que això és a casa, que Vila-real està oberta a rebre'ls en les mans obertes. I sobretot dir que la universitat quan arriba a un poble canvia la seva vida. Nosaltres tenim ja la UNED que ens va canviar la vida i la Universitat Jaume I en tot el potencial que té
la investigació, sobretot, que se produís en matèries com les que ha citat el rector, tan importants per al futur de Vila-real com la reindustrialització nostra, tornar a creure en les empreses, tornar a ficar-nos a treballar en ganes, en l'emprendedurisme, que com sabem ja estem treballant des de fa molt de temps en aquesta qüestió, l'esport i la salut, fonamentalment són àmbits que podem oferir molt, també l'agricultura, ho he dit en la meva presentació. I per tant, l'important i el que la gent ha d'entendre, la universitat té gent que dedica les seues hores a investigar com podem fer les coses d'una altra manera, com podem fer les coses generant coneixement per a possibilitar que també se puguin convertir en oportunitats. D'una investigació, com el que fa el professor Carda ací, el catedràtic Carda en la Càtedra d'Innovació Ceràmica, d'investigació pot aparèixer un producte, i aquest producte pot ser vendible i exportable, i si aquest producte és vendible i exportable genera economia, i n'hi ha gent que el té que fabricar, que el té que produir. I això és una red que indiscutiblement s'ha demostrat que és aixina, i que quan se genera aquest element d'investigació i de món del coneixement universitari, se genera economia i se genera oportunitats. En aquesta línia és en la que tant la Universitat Jaume I com l'Ajuntament de Vila-real, sent conscients que el que no volem és continuar estant com estem, que no estem contents, que n'hi hagi el 27% de paro, que la gent jove de la ciutat se'n vagi a fora, o de la comarca o d'esta província, sent conscients de tot això, hem ficat un gran emés d'arena. I per acabar, dir que avui se demostra també que sembrant s'arreplega, no? I que n'hi ha que sembrar, i que a vegades se sembra i cau una pedrega i no arreplegues collita, però si no sembres no arreplegues, això sí que és evident, no? Per tant, en el risc que no arreplegues collita n'hi ha que sembrar. Vam sembrar una xicoteta llavors, en el seu moment vam començar a treballar, fa un any ja vam sembrar una més gorda perquè vam veure que la cosa sí que podia funcionar, i ha funcionat, la Càtedra d'Innovació Ceràmica ha funcionat molt, i ara, evidentment, tornem a sembrar ja una planta gran, que és la Universitat Jaume I, que ens ha de donar fruits, no? I els fruits no venen gratis, tindrem que treballar tots, tots, regant-la, podant-la, cuidant-la i tapant-la si és que ve alguna pedrega.